El conte de Sant Jordi. El drac té moltíssima fam i al matí, a la primera hora, va fer nyam! Després de veure aquest massacre, el pagès, ni una frase, ni un mot, ni una lletra. El pagès no diu res. Els pagesos tenen molt por, però avui sóc segura que no és jo. Mai me faré menjar, però és la bonica princesa. Abans que la princesa se fa menjar, el cavaller, molt bonic, la salva. El cavaller planta molt profund l'espasa. Va plantar dins el ventre del drac. Va fer molt mal. Va morir. Fi. És la fi.